moltes gràcies a la gent de la CGT per convidar-nos a l'Ecol i al Projecte 1. Això, aquí hauria d'estar una companya perquè no sigui un altre cop homes parlant de feixisme, que és, bueno, és un lloc d'estudi de militància que desgraciadament està força masculinitzat i que té unes formes que, bueno, que s'haurien també de criticar i de repensar un antifeixisme més ample, que aquí segur que el company pot parlar d'això. I, bueno, jo com a membre de Projecte 1, que ens definim com a un col·lectiu de, que fem antifeixisme cookie, li diem, una mica per la provocació també d'antifeixisme, però també cookies. I, bueno, som un col·lectiu que ens dediquem sobretot a investigar la creació de comunitats a xarxes, la creació de cultures populars o de formes culturals i la politització que s'està donant sobretot a les noves generacions, però ni tan sol, perquè ho hem vist especialment durant 2 anys que hem passat tancades a casa, hem vist com gran part de les notícies que consumien i dels impulsos polítics que rebien era a través de la xarxa, a través d'internet, i això passava des de la gent jove, però també a les nostres pares, àvies, no? que rebien aquestes cadenes de missatges de WhatsApp amb tot ple de bulos i de coses terribles. No? Llavors, Projecte 1 ens dediquem a investigar això. I en quant a com o per què considerem que és important investigar el feixisme a xarxes i el feixisme aquesta mena de noves formes de feixisme, ho fem perquè, i també li diem les noves formes de feixisme, perquè considerem que és important pensar el feixisme com a una forma de reacció d'aquest monstre, d'aquesta hidra que és el capital. Perquè al final, o sigui, el feixisme, l'ultradreta en general, no? Aquesta mena d'espectre que és l'ultradreta, que hi ha moltes coses dins, però parlant del feixisme en concret, no es pot entendre fora d'un sistema capitalista. O sigui, és una mena de reacció immunològica o d'última arma, no? Que té les estructures capitalistes per fer servir davant d'una crisi. La crisi ja sabem qual és aquesta crisi del 2008, que sembla la crisi eterna, que no s'acabarà mai, que és com s'ha acabat, no s'ha acabat, encara està, no? Ja estem ja immiscuits en la propera crisi, ja s'està parlant de col·lapse i és com, què ha passat en la crisi bancària, no? Encara està, no? I també considerem, almenys des de Projecte 1, que aquest feixisme que està ressorgint no està fent no només per la crisi econòmica, sinó també perquè determinades posicionaments polítics més o menys novedosos o que han trobat noves forces, com pot ser un feminisme que ha arribat a una massificació que fa, no sé, 20 o 30 anys no era impensable, o almenys no d'aquesta forma, o davant de noves formes de representació que també gràcies a les xarxes, no, han pogut existir, no, o moviments com pot ser un Black Lives Matter o com pot ser, bueno, totes aquestes possibilitats de dir, ei, estic aquí i existeixo. Doncs el feixisme és aquesta mena de reacció, de reacció quasi al·lèrgica, no?, que té el capitalisme quan ha d'enfrontar-se amb qualsevol moviment de, no, ni tan sols de revolucionari, sinó mínim de reforma. No? I llavors, el feixisme clàssic, com surt als anys 20, ho fa clarament, no?, oposat al peril vermell, no?, d'aquell entorn, no?, a la revolució russa, a l'organització anarcosindicalista d'aquella època, doncs tenia unes formes. No? Però ara estem al segle XXI, el capitalisme ha canviat moltíssim i el feixisme ha canviat amb ell també. Llavors, si el capitalisme ha canviat i necessitem noves eines per entendre com ha canviat i per aprendre entre tots i totes com desmuntar-ho i com crear coses noves, doncs, frente al feixisme també ha de passar el mateix, que no és el mateix feixisme al que estàvem acostumats i acostumades, no és el feixisme clàssic de les camises pardes de fa 100 anys, són noves formes de feixisme que es camuflen, es barregen en altres ideologies, en altres estètiques, i des de Projecte 1 el que intentem és una mica com, bueno, entendre d'on surten i quines estratègies utilitzen per poder desmuntar-lo. Llavors, xarxes socials, sempre intentem
començar contextualitzant quan parlem de xarxes de què estem parlant, no? Perquè moltes vegades, potser ara ja no, però durant molt de temps s'havien entès com espais de debat democràtic, igualitari, on tothom és lliure d'expressar les seves idees, no? Des d'una horitzontalitat i des de i en un terreny com això, no? Entre iguals. I crec que és important com desmitificar això, no? Al final, xarxes socials, les que més es fan servir dia d'avui, que tots i totes sabem quines són, són grans empreses, empreses multimilionàries, en mans de les persones de les més riques del món, i el seu únic objectiu, el seu principal objectiu com a empreses dins d'aquest món capitalista en permanent decadència, però que no acaba mai de rebentar en el que estem, el que volen és maximitzar beneficis, no? I els seus beneficis venen de visites, de que passem com més temps millor enganxats i enganxades en aquestes pantalles, no? Que d'aquí ells guanyen diners col·locant-nos anuncis d'empreses i venent les nostres dades a terceres empreses també per aquests objectius, no? Llavors, com començant per saber això, que no són espais superlliures, superhoritzontals, sinó que tenen uns objectius i, per tant, promocionaran un contingut i n'amagaran d'un altre en funció d'aquests objectius que tenen, no? I de quin és el seu propòsit. Llavors, nosaltres ens estem trobant, no? Ens trobem moltes vegades que, evidentment, hi ha persones, col·lectius, idees que tenen com més facilitat per mostrar-se o per aparèixer en aquestes xarxes socials i hi ha d'altres que no, no? Malgrat que s'està fent molta feina des de llocs, no? Tradicionalment oprimits i minoritzats per fer-se notar, però la dinàmica al final, la dinàmica de xarxes socials no és aliena a la dinàmica sistèmica en la que ens trobem i la reprodueix, no? Un dels exemples en els que passa això és que, per exemple, nosaltres veiem moltes vegades que el contingut que és com basat en desacreditar l'altra persona, en destruir, no?, en el hate, en fer un contingut així com desafiant o gamberro, que insulta, que denigra, que ataca, més que l'argument, ataca la persona, no?, aquest contingut com molt xulesc, funciona molt bé a xarxes socials i veiem que intersecciona molt, no?, com amb els discursos d'extrema dreta, com que s'entenen molt bé, perquè al final aquests discursos d'extrema dreta no han de construir res, sinó que els hi val com destruir a qui intenta assenyalar X desigualtat, X situació de dominació, X situació d'opressió, i no els hi serveix amb senzillament no construir res, sinó destruir els intents d'acabar amb aquestes relacions de poder i de dominació, no? Llavors, veiem que els creadors i creadores, però sobretot tios, evidentment, creadors de contingut d'aquest espectre, no?, que va des de l'extrema dreta més rància fins als rojipardos, els anarcocapitalistes, els fatxes de tota la vida i els libertarians i tal, i fans de Mancio Ortega, no?, que tots s'ubiquen com en un mateix grupuscle, tots es basen com molt en aquest tipus de contingut, no?, de tirar hate, d'insultar l'altre, d'emigrar-lo i tal. I des de l'esquerra, no?, ens costa com molt més, perquè a part de que ho tenim com discursivament tot en contra, no?, perquè evidentment aquests mitjans, ni els mitjans de comunicació tradicionals ni les xarxes socials, que són el mateix però en un altre format a dia d'avui, evidentment no estan del nostre costat, no tenen el nostre propi, no tenen el mateix objectiu que nosaltres i mai afavoriran el nostre tipus de contingut ni la nostra lluita, no?, més aviat al contrari. I ens trobem com que moltes vegades ens costa com el triple o 10 vegades més fer escoltar la nostra veu i fer-nos el nostre espai allà. I tot i així, hi ha molta gent que ho aconsegueix, eh? I hi ha com molts exemples als Estats Units i aquí pues, més o menys intentem nosaltres fer-ho el millor que podem. Però sí que és veritat com que crec que és interessant contextualitzar que el context o l'escenari no ens afavoreix. I potser a nivell, com, bueno, potser dels dos temes que abans pensava que igual potser interessaven més aquí, no?, a nivell de classe i de lluita feminista, clar, o sigui, a nivell de classe, el discurs hegemònic en aquests espais és un discurs completament desmobilitzador, no?, de tu eres tu propio jefe, tal, empezó en un garaje, com el discurs d'aquest superliberal econòmic que no té com més recepta davant dels problemes econòmics de la gent que baixar més impostos a l'infinit, no? I veiem que és un discurs que no sabem molt bé per què, connecta molt amb moltes persones i sobretot amb gent molt jove.
i que realment costa molt construir alguna cosa per rebatre aquest discurs, perquè és un discurs com molt fàcil, que es basa com en els mantres eternament repetits per aquest discurs hegemònic i que, bueno, que per algun motiu cala molt fàcil, no? Perquè, sí, perquè suposo que et responsabilitza tu com a individu de les coses que et passen i no assenyala un context econòmic i social que provoca tot això i que, per tant, implica com una lluita molt més complexa, molt més difícil de dur a terme. No? I l'altra porta d'entrada, també en aquest tipus de discursos, com dèiem, i com de fet una periodista estadounidenca amb la que vam estar l'altre dia, que ha tret un llibre fa poc, que es diu La cultura de l'odio, que s'ha infiltrat en diversos foros d'aquests i així, i ella té molt clar que una de les portes d'entrada més fàcils en aquests mundillos, no?, en aquests espais i aquests creadors de contingut i així, és la misogínia, el discurs antifeminista, no?, que també és algo que tots aquests que hem anomenat, no?, des dels rojipardos fins als ANCAPs, libertarians i fatxes tradicionals, comparteixen, no?, i que han trobat allà un nínxol que els serveix molt i el que recorren constantment quan veuen que el seu contingut, ben fet, no?, sobre un tema X que volen explicar, quan això no els hi funciona, recorren això, que, bueno, els tòpics de sempre, no?, que tots i totes coneixem, i una porta d'entrada també molt comuna és aquesta del discurs misògin, antifeminista i així, que per algun motiu també els hi funciona molt i els hi fa connectar amb molta gent, que després, pues, ve tot l'altre, no?, ve el discurs com alienador a nivell de classe, ve el discurs homòfob, ve el discurs racista, xenòfob, etc. Però una de les portes d'entrada principals, i crec que tant Projecte Una com jo, com la companya aquesta d'Estats Units que comentava, ho veiem molt clar, que és el discurs d'aquest misògin antifeminista. I un altre factor que també fa que aquests discursos tinguin també més presència és al final perquè desenganyem-nos, o sigui, tenen més diners, tenen més pasta. Aquesta companya ens ho deia l'altre dia, que els grans creadors de contingut dels Estats Units, que al final és com un reflex gran del que passa aquí, reben molta pasta, no sabem exactament de qui ni d'on, però ens ho podem més o menys olorar, i aquí passa el mateix a més petita escala, no? Però que, i al final, com a gran empresa que són, com dèiem abans, en el si d'un sistema capitalista, si tu tens diners et mostres més, apareixes més i se't veurà més i se t'escoltarà més. I això és una cosa que està passant i que contextualitzem per saber que estem en un terreny on no tenim el vent a favor, però que tot i així es poden fer coses i ara les intentarem explicar. Però que això està passant i, de fet, a mi a vegades m'agrada com fer la prova i posar-me a un vídeo nostre o d'algun company un vídeo que hem tret, no?, que hem tret nosaltres, i veure quins són els altres vídeos que et recomana arrel d'haver vist aquest. I és molt fort veure com arrel d'un contingut nostre que està completament a les antípodes del que fan aquests youtubers i creadors que comentàvem, després d'un nostre, si el que vol la xarxa és que segueixis passant com més temps millor en ella, t'hauria de recomanar contingut semblant al nostre, no?, el que acabes de veure, d'un creador o creadora més o menys semblant, amb una opinió més similar, de temes que siguin més o menys del rotllo i tal. Però no, o sigui, et recomana, arrel de vídeos nostres, ens està recomanant vídeos, pues, de Rayos, de Frentes Obreros, no?, del discurs aquest superliberal hegemònic i superindividualista i de merda, no?, al final. I, bueno, són coses que anem observant, nosaltres tampoc ens mola a posar-nos conspiranoics i pensar que tot, bueno, no sé, que hi ha una gran conspiració a xarxes per promocionar aquests altres creadors, però sí que veiem com diversos indicis, no?, i veiem que ells fan contingut de merda i tenen uns números de l'hòstia, nosaltres fem contingut que intentem currar-nos-ho molt i fer-ho com el millor possible i oferir una cosa de qualitat, interessant i tal, i ens costa com molt més, no? I llavors, bueno, creiem que obeeix una mica aquestes coses, segurament n'hi ha més, però aquestes estan allà i estan passant, i de fet hi ha molta gent que ens ho diu, en plan, hòstia, que raro, perquè venint de contingut vostre m'està recomanant aquest i aquest altre i aquest altre que no tenen res a veure i que jo li he donat tres vegades a no m'interessa, no me muestres esto más, por favor, te lo suplico, i tot i així els hi segueixen ensenyant, no? Llavors, bueno, cosetes que anem observant, tampoc tenim contacte amb els teus d'aquestes xarxes, però que l'escenari o el panorama és aquest. El company de Projecte Una ens vol com completar una mica això, què s'està fent o què es pot fer per rebatre aquests discursos
d'odi, intolerància? O sigui, rojipardo és una cosa que s'utilitza, s'utilitza amb molts noms, no? S'utilitza rojipardo, s'utilitza nazbol, s'utilitza... jo què sé, de moltes formes. És com una forma de definir aquesta mena de gent, de, sobretot són grupúsculs, però que han tingut, bueno, com molta rellevància últimament, precisament perquè han sabut jugar molt la carta de, la, de jugar amb la indignació, amb la provocació, amb, amb l'odi directament, amb el confrontament, amb aquestes estratègies d'anar a debatre a canals per fer... No, fem un debat entre el comunisme i el capitalisme, no? Que són debats que normalment estan totalment estèrils, perquè no és un debat com podem tenir aquí un debat nosaltres, que podem diferir però tenim un objectiu comú i tenim un anàlisi comú, sinó que són debats que bàsicament són combats de boxeu per fer créixer l'ego i la visibilitat d'aquesta gent. Doncs aquests grupúsculs que li diem rojipardos, és que no vull ni anomenar perquè no vull que els busqueu. Si no els coneixeu, la vostra vida és millor sense conèixer-los. Perquè és que us sortien a xarxes, perquè és que aquesta setmana passada va sortir una campanya que va fer un grupúscul que té sobretot influència a Madrid, però té algun tentacle per ahí i que funcionen com una mena de culte al líder, perquè és el que som. I, bueno, la campanya era bàsicament contraposant coses com no, la meva filla és bisexual, no, i tachaven això i deien la meva filla està a l'atur. No, perquè el que fan sempre és com aquesta mena de discurs de que les diversitats, que sempre és com aquesta paraula que a mi em fa la diversitat com si fos una cosa així no dolenta però cometèria, sempre es contraposen a la identitat de classe, que ha de ser l'eix vertebrador, no? I sempre posen com que la identitat de classe és l'única que importa i la resta de coses són com, bueno, distraccions que hi ha. No? I és una cosa que, a més de que ha sigut debatuda i desmuntada i novament articulada per un munt de feministes i de marxistes queers, és a dir, hi ha tota una mena de pensament i de corrent de pensament de base que ha interrelacionat, no?, la interseccionalitat i tota aquesta mena de diferents opressions que succeeixen durant el capital, però aquesta llei el que fa és com reduir-lo a... A mi no m'importa que siguis, no m'importa la teva sexualitat, no m'importa la teva expressió de gènere, no m'importa el teu origen, no m'importa la teva racialització. A mi el que m'importa és la classe. I això el que vol dir molts cops és un reaccionarisme superbàsic i una mena de... És que clar, abans havia una unitat de classe i ara no la hi ha perquè ara ha vingut aquesta diversitat. No? I sempre posen com que la diversitat és una cosa liberal. Sempre com intenten invisibilitzar això. I el que passa amb aquests rojipardos és que es vesteixen amb aquests ropajes de nosaltres, li donem importància a l'anticapitalisme de veritat i som gent de classe, però el que fan és invisibilitzar absolutament totes les realitats socials que hi ha, que també són de classe, perquè la gent migrada és que s'ha d'entendre des d'un punt de vista de classe, òbviament, però també des d'un punt de vista de colonialisme. No? I la gent que té una identitat de gènere dissident s'ha d'entendre des d'un punt de vista de classe, perquè anem a veure, la gent amb identitats dissidents, de gènere dissidents, per què tenen més dificultat per accedir al món laboral? Això és classe o no és classe? Doncs els rojipardos el que fan és una mena d'enmienda a l'absolut, no es diu així, no? Enmienda a la totalitat, no? I és en plan de, no, aquí parlem de classe. I curiosament, són homes, cis i blancs, que és com, bueno... I compadrejan bastant, a xarxes compadrejan bastant amb tota aquesta mena de libertarians. Avui vaig al canal de no sé qui, influencer, a parlar de si mola més el comunisme o el capitalisme. El dia de demà vaig al canal de l'altre influencer, misògin de torn. I ho fan... Sí, per debatre sobre la llei trans, encara que... com si tinguessin la més mínima idea d'això, perquè en el fons connecta amb moltes coses, que és amb el fet de... A mi em molesta tota la gent que no sigui blanca i tota la gent que no sigui cis i tota la gent que no sigui hetero. Molts la vinculen des d'un odi a la diversitat molt més obertament relacionat amb l'ultradreta, amb el feixisme o amb un reaccionarisme religiós, i aquesta gent el relaciona amb un pseudo-stalinisme i un pseudo-obrerisme. No? Pues això seria, no sé si contesto... Sí, molt ràpidament... O sigui, crec que se'ls diu rojipardos o nazbols,
Bàsicament com perquè intenten agafar la part de Rojo i Pardo, que em remet molt per mi a camises pardes, no? Perquè és que al final tu, et poses com a desglossar una mica el seu discurs i és, vale, o sigui, ells s'abanderen, no?, de ser la verdadera izquierda, agafant l'eix de classe, classe obrera, contra el capitalisme, tal. Però tot el reste dels eixos, o sigui, l'eix de la lluita de LGTBIQ+, l'eix feminista, l'eix de persones migrades, l'eix de persones racialitzades, l'eix de persones amb diversitat funcional, o sigui, tots aquests altres eixos els comparteixen 100% amb l'extrema dreta. Llavors, l'únic que comparteixen, o que teòricament compartirien amb nosaltres, seria l'eix de classe, però que veient que no l'enfoquen des d'una perspectiva interseccional inclusiva, sinó al contrari, totalment excloent, i que només sembla que sigui classe obrera, qui és blanc, home, cis, con el mono azul i el casco, pues és una classe obrera excloent que no s'ajusta, bueno, no ha existit mai, i menys a dia d'avui, no? Llavors, això comparteix molts eixos amb creadors i pensaments d'extrema dreta, de fet, quasi tots, i l'únic que se salva o se salvaria és l'eix aquest de classe, però que això, que també tenen molta presència a xarxes, també es basen molt en el rotllo aquest molt bully, i totes les campanyes que fan, que més o menys tenen visibilitat, és això, no? A partir de invisibilitzar una realitat que és perfectament compatible amb estar al paro o tenir problemes per pagar el lloguer, però per ells només és important el factor de classe, invisibilitzen, denigren o li treuen importància als altres aspectes, no? O als altres eixos, i bàsicament és això. I se'ls diu orjipardos o nazbols o verdadera izquierda amb B alta. Amac, sí. No sé, a veure, tenia algunes coses apuntades aquí per parlar de coses que deies tu abans, no? Amb el tema de, no, tant de la porta d'entrada com de la monetització. Estava pensant en un exemple que segur que ens ve al cap ara, el judici que ha tingut Johnny Depp amb Amber Heard, no? Que en principi és un judici entre dos personalitats, o sigui, dos megarics estadounidens, que ens pot interessar més o més, perquè al final, jo què sé, el famoseo, pues, ens pot agradar, i al final els famosos, pues, són una mena de, no, de la gent on posem les nostres ansietats psicològiques i socials, no? Es pot interessar des d'ahir. Però què passa? Que era un judici que venia completament intoxicat per una part de l'ultradreta que va posar molts diners, i quan diem molts diners són molts diners, hi ha gent que més o menys ho ha traçat i ha vist com, curiosament, tu entraves, va arribar un moment en el que tu entraves a internet i era pràcticament impossible no enterar-te de què estava passant aquest judici. I era un judici que estava posat totalment des del punt de vista de les dones menteixen, no? Les denúncies falses, el Me Too era una farsa, la persecució dels homes, perquè, òbviament, el victimisme és una part que, bueno, o sigui, vertebra per complet tot l'eix d'aquests reaccionaris ultradretans, feixistes. Jo soc molt partidari de reaccionaris perquè crec que és gent que reacciona i que sempre intenta com tornar a un abans idíl·lic que mai ha existit, perquè, no sé, voleu tornar als 90, quan havia xeringues pel terra i si donaven pallisses a la gent per no ser blanques o per no ser heteros, com, bueno, jo no vull tornar als 90, em sembla una cosa terrible, però no, com aquest tenen reaccionari. Pues, el que va passar amb el judici d'Amber Heard i Johnny Depp i com es va estendre per internet d'una manera massiva, es va fer molt perquè, a part de que tenia aquesta financiació, que tu entraves a YouTube, tu entraves a... És que fins i tot a diaris com el As, el Marca, el Todo Deporte o el Hobby Consoles, que per què hauríem d'estar parlant d'un judici d'aquestes persones? Ho feien perquè el problema de com s'ha convertit l'internet que tenim ara, l'internet que tenim abans, l'internet que tenim ara, si hi ha hagut una privatització absoluta de la xarxa que mai ha sigut lliure, que això era el que a nosaltres ens hauria agradat, no? El temps de la Wikipedia i Indimedia i tot això, però hem vist com s'ha privatitzat l'internet i hem entrat totalment dins d'això que li diuen l'economia de l'atenció, que bàsicament és o tu estàs tota l'estona present o no existeixes i llavors entres en la nada i desapareixes i no podràs guanyar-te la vida, perquè molta gent es guanya la vida gràcies a la seva visibilitat, i hi ha moltes feines, especialment les feines que tenen a veure des del periodisme, a coses que tenen a veure a l'eix cultural, perquè cada cop
bueno, hi ha dinàmiques que entren a tot això, perquè vull dir, un Deliveroo funciona una mica, un Glovo funciona, els riders funcionen també una mica amb la mateixa lògica, és a dir, tu si estàs treballant et donaran més feina, però com deixes de treballar, desapareixes i et deixen de donar feina. No, o sigui, aquesta lògica de l'economia d'atenció al final està com entrant en tot, en totes les feines, diguem-ne, clàssiques o normals, no? Pues llavors, aquesta economia de l'atenció fa que tu si estàs a internet i tothom està parlant del judici d'Amber Heard i de Johnny Depp, tu has de fer-ho també, no? I això ho faran, això, des del Todo Deporte, a lectures, als diaris seriosos, a qualsevol influencer de YouTube, no? No sé si coneixeu el Rubius, que és com el top del top, aquest senyor que està a Andorra per no pagar impostos i que en un principi és un senyor que parla de videojocs, que parla des d'un suposat apoliticisme o almenys des d'un punt de vista que ell no vol fer política, encara que òbviament això no existeix, el neutre no existeix, però ell no parla de política obertament. Però ell va fer streamings, ell va fer tota l'estona, o sigui, mirant-se el judici, que per començar era un judici que s'emitia per YouTube, o sigui que es podia veure obertament, per què aquest judici sí i altres judicis no, és com, bueno, també ens podríem preguntar per què, i per què el senyor Rubius està fent això? Per també aquesta economia de l'atenció, perquè tu has d'estar tota l'estona produint i tota l'estona fent contingut. I això a l'ultradreta l'ha servit molt, perquè primer no tenen escrúpols, segon, no s'organitzen horitzontalment com fem nosaltres. És a dir, ells, això, aquest rotllo de la meritocràcia i d'estar treballant 10 hores i no dormir i saps, i creure't el teu mateix jefe, tot això, ja li va de luxe. Llavors, nosaltres no farem aquestes coses d'intentar ser el millor i aplastar a la competència i estar presents i entrar en aquesta roda de meritocràcia i de, no, d'aconseguir més followers i tot això, perquè ostres, també té repercussions a nivell salut mental, a part de que tothom no ho pot fer, perquè ahí entra també, quan tu ets a internet, que al final internet, la vida virtual i la vida analògica no són dos espais separats, sinó que, anem a veure, estan connectats, tothom té un mòbil amb connexió i qui no té un mail, i si no tens un mail és que directament hi ha molts llocs de treball que no podràs accedir, és a dir, no hi ha un tag, no?, entre aquestes coses. I com succeeix al món analògic, al món digital hi ha determinades identitats que reben un munt d'odi i de correctius, és que no tenen un altre nom, o sigui, són autèntics correctius de tu ets una dona i parles de videojocs, immediatament es qüestionarà la teva postura. No? I això en principi és en plan de, bueno, és la clàssica misogínia de sempre, però què passa? Que l'ultradreta ha sapigut veure aquesta canonada, no? És a dir, podem començar parlant de la xica gamer que, hòstia, ja han vingut les feministes, no?, a robar-te l'entrepà, perquè ara resulta que critiquen els videojocs, que sempre, bueno, doncs comencen per aquestes coses i d'ahir poden minar a poc, perquè al final sabem, perquè nosaltres tenim un anàlisi ample de com funciona el capitalisme i com funcionen les opressions, i sabem que no hi ha tanta diferència entre com funciona una opressió de gènere o una opressió de raça, i és qüestió de temps que si tu entres a veure contingut misògin acabes mirant contingut racista. I això l'ultradreta ho ha sabut veure, i ha sabut veure com funciona el confrontament, com funciona l'economia de l'atenció, com funciona el comportar-se com un autèntic bully a internet, i clar, i el que passa és que quan tu no formes part d'aquest ecosistema i tu només estàs a la part que rep el hate, doncs és molt més difícil, perquè, bueno, és un món molt individualista, el d'internet, desgraciadament, i funciona com funciona, i té un cost molt més alt per a determinades persones que no pas per a un senyor que es posi un condom blanco i es faci de superheroi dels homes, com passa en determinats figurines de l'ultradreta a les xarxes. Però és algo que està passant, o sigui, és molt cert, és algo que està passant, molts companys, companyes nostres amb els que comentem això ens ho diuen, no? En plan, bueno, és que són discursos que estan permeant molt a persones bastant joves, adolescents, que encara no tenen com una visió molt clara, una opinió molt formada del món, o se l'estan formant, no?, com molt tendres,
i que estan com, bueno, que són com molt víctimes molt fàcils, no? O preses molt fàcils d'aquests discursos i d'aquests creadors, que de fet molts d'ells, o sigui, la seva, molts d'aquests que hem dit, no tenim números, però ens atrevim molt a estimar que la seva audiència deu estar entre els 12-20 anys, bastant d'edat, no? Un 80% almenys de la seva audiència. Llavors, això és una cosa que està passant i això, molts professors i professores ho estan veient, com aquests discursos i certes d'aquestes idees o opinions arriben a gent molt jove i s'ho troben a les aules i així. Què fer? Clar, a veure, l'educació i com l'educació i la prevenció en l'ús d'aquestes xarxes i d'aquests espais, que al final és molt d'ojo, o sigui, no són espais d'oci, no són espais lúdics, són espais on tu pots començar veient un vídeo ressenya del judici aquest de Johnny Depp amb Amber Heard i pots acabar en un contingut obert que t'estigui parlant del gran reemplazo, no? O de certa teoria conspiranoica de l'ultradreta. O que et digui que hi ha una operació judeo-masònica per acabar amb els valors occidentals i portar migrants africans a Europa per acabar amb Europa, no? O sigui crec que hi ha una part de responsabilitat de les famílies i dels pares de, ojo, què mirem o quins creadors de contingut consumim, perquè hi ha alguns que no són aptes per certes edats, i evidentment també, i moltes vegades aquesta feina, no?, aquesta deixadesa de molts pares, s'ho troben els professors a les aules i amb el temps que tenen, evidentment no poden, no es dona l'abast, no es pot revertir en una hora o dos o cinc a la setmana tot el que fan durant 24 hores i el que consumeixen durant 24 hores. I crec que és important que com a societat i la comunitat educativa, que amb el conseller que hi ha ara doncs és molt difícil, no?, però posar el foc en això i alertar que això està passant i que és un problema i que com abans s'abordi millor. I de fet és que hi ha hagut experiències als Estats Units que parlen de crisi de salut pública, de salut mental pública. O sigui, hi ha hagut xavals als Estats Units amb aquesta edat o una mica més grans que han anat caient per aquesta canonada de l'odi, no?, que li diem, i que n'han aconseguit sortir, i que el que expliquen és que el que està passant a dia d'avui i evidentment el que passa aquí potser és una mica menor en tamany o en mesura, però el fet és el mateix. Hi ha moltes persones que estan caient en aquestes canonades d'odi, no? I no totes acabaran entrant, no? Potser algú es mirarà el vídeo del judici i dirà, bueno, sí, no sé què, i ja no anirà més enllà, però potser de 10 que hi entrin o de 100 que hi entrin, 10 passaran al següent i d'aquest 2 passaran al següent, no? I hi ha com una, i com que tenen tantíssim abast, hi ha com una canonada en el que no tots baixen, però hi ha alguns que sí que van baixant. I aquest noi deia que havia caigut ell per aquesta canonada, no? I havia arribat fins a les profunditats, i que parla de que és una crisi de salut pública als Estats Units el que està passant amb això. Des de les aules, ja dic que crec que és difícil, però d'entrada ser conscients de que això existeix, de que potser quan tu... I de que moltes vegades probablement aquell nen o nena, però sobretot nen, no dona símptomes clars d'allò. Potser alguns sí, però moltes vegades no. I pot estar consumint moltes d'aquestes hores d'aquest tipus de contingut i de creadors i no donar cap símptoma, no? Llavors crec que també és molt difícil. Però bueno, saber que això passa, que pot estar passant, intentar com posar l'alerta també en les famílies, intentar estar atents a si tenim a la nostra classe o de la classe que portem tutoria o de què som tutors, doncs intentar com potser preguntar-los, no? Què mireu, vosaltres consumiu xarxes, quins us agraden, quins no, no? I poder-ne parlar més o menys obertament i que ells et puguin dir, no, doncs vaig veure en un vídeo de tal que la bretxa salarial no existeix, i que puguin també desenvolupar-se o parlar des d'aquí, què és el que et fa por o què és el que et frustra que fa que t'estimuli aquest discurs, no? Crec que pot ser una manera. Pensava en una altra mentre parlava això, però ara se m'han anat. Però bueno, crec que és això, saber què està passant, que això funciona
i que, bueno, que tinguin un espai, jo crec, com per parlar d'això, preguntar-los-hi, i que tu també, o que els professors també puguin dir-los-hi com a referents que són, també, si ho veuen, si no, què n'opinen, i així. I, bueno, no sé, i potser dirigir-los o recomanar-los-hi que vagin en un altre tipus de contingut, que, evidentment, l'algoritme no te'l promociona i no te l'ensenya, però que també hi és, no? Que també es fa contingut bo des de l'altre costat, costa molt, perquè, com deia el company, qualsevol persona, jo, o sigui, jo m'hi trobo, no? Que jo soc, encarno totes les condicions de privilegi, no? Tio blanco hetero cis amb passaport europeu, i tot i així rebo hate pel contingut que faig a nivell com ideològic, de classe i tal, però quan hem fet un vídeo en què qui parla és una dona o qui parla és un company no binari, o sigui, el hate es multiplica per 100 i a mi em costa sostenir-ho. El que, bueno, i de fet ha passat, o sigui, hi ha hagut molts creadors i sobretot creadores de contingut de xarxes socials que ho han deixat, tant als Estats Units com aquí, perquè era insostenible. I per què és insostenible? Perquè tu t'estàs currant un vídeo durant una setmana i et venen ells en un dia, te'l desmunten, te'l manipulen, això és mentida, això no és veritat, no sé què, ets un imbècil, ets un calvo, no sé què, tal, i ja està, i han fet un vídeo i han tret més pasta que tu en menys temps. I això també connecta amb el que deia el company, de que no tenen escrúpols, no? Però és que els hi és igual, i fan molts diners d'això, YouTube els hi permet, xarxes els hi permeten. Llavors és complicat, però bueno, perquè la gent que està allà està quasi... O sigui, hi ha gent... Jo, per exemple, puc viure per sort d'això, però no tothom, i hi ha gent que està fent això des d'una pura militància, i que està allà com donant la cara, defensant certes idees i certs discursos, sense guanyar res a canvi, dedicant-li hores i enduent-se hòsties, per pura militància, no? Però que també n'hi ha i també s'estan fent coses. I bueno, nosaltres el que estem intentant també per no estar tan sols quan hi ha aquestes hòsties de tornada és això, no? Com intentar organitzar-nos entre nosaltres, donar-nos suport, al final practicar el que nosaltres pregonem, no? Ideològicament, doncs practicar-ho a les xarxes, no? Llavors intentem, ja que tenim com tot aquest context en contra, doncs això, si X youtuber es fica amb la Napolo, no? Per fer un vídeo sobre, bueno, sobre els fatxes d'internet i tal, i els masclistes d'internet, i venen en massa a atacar-la perquè al final viuen d'això i saps que tard o d'hora passarà, doncs que no ens trobin sols i soles, no? I que estiguem allà entre nosaltres per recolzar-nos, per enviar-nos missatges d'ànim, perquè ells vegin que si ataquen, doncs hi haurà algú que respondrà, no? Perquè també en aquesta impunitat i en aquest veure que poden atacar sense que ningú els hi torni el cop, doncs es creixen, no? I es fan forts, i es creuen forts, i es creuen impunes, i les xarxes han contribuït a això, però també nosaltres, en la soledat en la que hem estat molt de temps, també els hi hem posat fàcil, i la idea doncs és no posar-los fàcil i almenys donar-nos suport i fer-nos fortes entre nosaltres per intentar defensar un espai de xarxes on es pugui parlar de feminisme, on es pugui parlar de drets de les persones migrades, on es pugui parlar de drets de les persones trans, i que no per això hagis de rebre un hate, una onada de hate correctiva que et trinxi, no?, la salut mental durant una setmana, que al final és el que volen aconseguir, no? I també fer això com recolzar les persones que fan això amb un missatge d'ànim, amb un... moure el contingut, passar un contingut que us hagi agradat, passar-lo per un grup de col·legues o bueno, com recomanar aquell contingut, recomanar aquell creador, que moltes vegades és això, no? Quan alguna cosa ens agrada, no necessàriament ho explicitem, però tota la gent que no li agrada ho explicita, i a més ho explicita amb insults, amb molta vehemència, des de 5 comptes diferents, amb 5 noms diferents, perquè quan li venegis una en té 4 més i se'n farà 10 més si cal, no? I el hate està com molt actiu, i les que estem d'acord no explicitem, no? I a vegades també ajuda, reforça i reconforta molt veure que hi ha gent a qui li agrada, no?, el que estàs fent, i que ho valora i que serveix, no?, i que arriba. Una filtració de com Facebook promocionava determinats perfils d'ultradreta que al final acaben, alguns d'ells, en atemptats supremacistes, com hem vist els darrers anys, no? I això ha sigut considerat així perquè si no hagués sigut filtració de secrets d'empresa. O sigui, vull dir, els estats i les empreses són conscients de que això està així, de que està passant. El tema és que nosaltres com a ciutadans i docents i pares i mares i tothom hem de saber com funcionen aquestes coses, hem d'entendre com funciona la propaganda, perquè és que, o sigui, a dia d'avui fer una diferència entre què és contingut, sense més,
què és una notícia i què és propaganda política, cada cop és més difícil. O sigui, a vegades és com per això estàs sent una promoció d'algo, m'estàs intentant vendre algo, perquè molts d'aquests youtubers masclistes al final el que t'intentaran vendre és un crecepelo. O sigui, vull dir, el que intenten fer és com minar la frustració que sent un adolescent hetero al segle XXI amb el no future que tenim a sobre perquè el món sembla que s'acaba, i el que fan és com minar aquesta sensació de frustració que té una validesa també. O sigui, jo crec que està molt bé el que deies tu de donar un espai, i donar un espai no significa anar a discutir amb fatxes. O sigui, anem també, és important posar línies vermelles, no? De què és acceptable i què no és acceptable. Això també crec que és molt, molt útil, no? De dir en plan de formes d'assetjament no són acceptables. I no són broma, perquè també una altra cosa que passa i que es relaciona una mica amb com funciona la propaganda és que hi ha determinades formes de fer a internet com el troleig, no? A dia d'avui la paraula troll és una cosa que ja pues, manegem una mica i tothom, pues, oh, no siguis troll o ets una mica troll en un moment perquè fas bromes feixugues i tot això. Però al final és un comportament molt típic de la xarxa i de com ha funcionat internet durant molt de temps, que al final 20 anys enrere internet era una cosa molt més anònima i podies permetre fer-te, no, ser un desgraciat, perquè com eres anònim ningú et diria res. I bueno, això ha anat canviant, però la forma de relacionar-te es manté ahí. Però molts cops aquestes formes d'assetjament i aquests missatges d'odi es camuflen sota el lema aquest de no, és que és una broma, no, és que això ho diu un youtuber famós, no, ho diu el meu ídol. I també com problematitzar d'en plan de però què significa això, no? Que tu diguis que és una broma, això és una broma només? De veritat et sembla una broma? No, i com també problematitzar què es considera innocu, què es considera inofensiu i què no es considera inofensiu. Que al final és una forma també molt d'adolescent, vull dir, o sigui, tots hem sigut adolescents i l'adolescència molts cops és simplement la rebel·lia de diré la cosa més grossa que faci que l'àvia s'escandalitzi, no? Doncs, bueno, fa anys era el rock and roll i ara pues és dir ballanades a internet en contra dels migrants. Hi ha una mena de provocació que l'ultradreta ho ha vehiculat molt bé, perquè molts cops aquesta provocació se'n fa per uns motius que no són necessàriament polítics, que es fa per sentir-te part d'un grup. Si és que al final la forma en la que nosaltres sempre parlem de bully, el bullying, és que són unes formes pròpies d'internet, però també pròpies de les escoles. O sigui, a les escoles tothom pateix, alguns molt, alguns un mínim, però hem vist com funcionen les escoles, no? Que al final són petits jocs on es reprodueixen pues, això, els estatus socials i les violències sistèmiques. I això passa a internet i és important, crec, com posar la línia de dir això no és acceptable, no? Al mateix temps que es problematitza tu per què ho fas, d'on surt, no? Aquesta ràbia, d'on surt aquesta forma de fer-ho, per què ho fas, què és el que a tu t'impulsa a fer, no? Donar aquesta espai a que qui ho fa s'expressi, però també dir-li que això no és acceptable perquè causa mal, no? I té unes conseqüències. I això, bueno, també el suport total a creadores de contingut. O sigui, no sé quanta gent aquí és consumidora de xarxes socials. Consumidora de contingut de xarxes socials, de comptes de memes, de youtubers, de gent que fa contingut, de... No sé, no veig mans. Bueno, molta gent, clar, sí, vull dir, clar, però quants creadors, quants youtubers i creadors de continguts netament d'esquerres seguiu? Quants coneixeu? 5? 10? Quants de dretes coneixeu? Segur que més de 10. No? És a dir, sí que hi ha gent fent coses, però hi ha una, com una corretja de transmissió entre aquesta gent i els moviments socials, els moviments sindicalistes, que hem de saber també com reunir. És a dir, se l'ha d'anar als creadors de continguts i dir-los ei, tu estàs patint i jo et recolzaré. Jo et recolzaré perquè és important practicar el suport mutu. Anar a aquesta gent i dir, no, tens una xarxa de gent que et dirà, jo estic amb tu perquè sé que el teu missatge és vàlid i no només hem de crear les nostres pròpies formes de comunicació i hem d'entrar en noves lògiques de comunicació, no podem estar tota l'estona repartint pamflets. És molt important repartir pamflets, és molt important omplir els barris de cartells, però és que no, la propaganda no funciona només per ahí.
No? I llavors hem de comprendre com funcionen aquestes formes de propaganda per arribar a altres llocs, no? I també arribar a aquesta gent que fa contingut i fer les nostres i dir-li, ei, sindica't, també. Mort, respecte a l'últim que deies, si mor la part analògica de la nostra lluita, jo crec que estem perdudes, perquè és el que ens agafa, el que ens fa com trobar-nos, cohesionar-nos, veure que tenim un objectiu comú, o sigui, en el terreny digital, crec que és com més una lluita de resistència, i la part ofensiva i la part real la farem en persona, la farem al carrer, la farem als casals, en els sindicats d'habitatge, no? Als llocs de treball, i serà allà o no serà, no? O sigui, no ho farem a xarxes. I des de xarxes ja us dic, el nostre missatge sempre latent i a vegades superexplícit és fem coses fora d'aquí, mobilitzem-nos, organitzem-nos, perquè d'aquí, d'aquest sistema miserable en decadència permanent, i sempre al fil del col·lapse, o ens traurem nosaltres o no ens traurà ningú, no? Llavors això, que crec que s'ha de, o sigui, si en algun lloc ens hem de fer forts és en aquests espais analògics, i que si algun de servir les xarxes és per tirar-nos cap allà, no al revés, perquè al revés ho tenim tot en contra, i més ara que sabem molt clarament a quins objectius obeixen aquestes xarxes, per qui treballen i a favor de quins interessos estan, no? Això respecte a l'última pregunta, i respecte a el que deies de significar-nos, no? Des de l'anticapitalisme, tal, no sé què, jo això crec que és important tenir-ho clar a nivell intern, però a l'hora de llançar un missatge no ho veig necessari, i crec que afegeix potser el que tu deies, no? Afegeix com a etiqueta a qui ho està dient, i per tant, i sí que és veritat que una de les armes o de les cartes que li està sortint molt bé aquests discursos d'ultradreta és que es presenten com a neutres, no? Soc neutre, jo escolto tot, les opinions són vàlides, de fet és un meme, no? Com a neutral respecte a tots els political viewpoints, no? Tots els punts de vista, però per algun motiu només mostro suport per les idees feixistes, no? És bastant divertit aquell meme, la cara del noi. És difícil explicar-ho. Sí, sí. No sóc bé. Sí, sí. Sempre que ens diuen si volem projector i tal, no sé què, i sempre diem que no cal, però en aquest cas aniria molt bé. Però sí que és veritat que els serveix molt, i que en el nostre cas parlem molt sempre des d'un lloc, no? Reafirmant-nos molt, dient des d'on parlem, i crec que és un exercici d'honestedat que està bé, però que no sempre és super necessari. O sigui, crec que li afegeix una, com informació al missatge, una informació que és prescindible segons a qui dirigim el missatge, i que no cal anar repetint tot el rato, no? Que bé, segons com afegeix soroll. Llavors, bueno, crec que també depèn del context i de qui ens estiguem dirigint, però si ens dirigim a un públic ampli, realment crec que no cal, i que és més favorable que algú s'adhereixi a la nostra causa si no diem que som antigues, que som feministes, que som anarcos, que si ho diem, crec. Això, el de l'enemic, sens dubte, o sigui, de fet, totes, crec que es veu bastant clar, quan ens dirigim contra el capitalisme, no? Que és aquest monstre hegemònic que està per tot arreu però que no té cara, no sabem qui l'encarna, contra qui dirigir-nos, hòstia, costa molt articular una lluita contra això, és com tot molt més teòric. En canvi, si dius, no, Iberdrola, Endesa, ens estan pujant la factura de llum, són uns desgraciats, estan enriquint-se sense parar cada mes, i nosaltres estem pagant cada dia més cara la llum i el gas, i posem noms i posem cares i diem a per qui anem, crec que és molt més efectiu, i això es veu molt clar en campanyes de sindicats d'habitatge, no? Que es diu, no, Cerberus, BlackBlock, Santander, Blackstone, Blackstone, perdó. Qui sigui, es fa la campanya allà i és molt més efectiva, i hi ha un lloc on anar a negociar, algú amb qui parlar, no? o fer l'acció que sigui. Crec que és... que és bastant clau, de fet. I que també depèn de l'acció que sigui i de quin propòsit tinguem i de quin objectiu tinguem, doncs ho hem de personificar més, o podem fer més amb genèric, no? Més abstracte. I també parlaves de lo de la canonada, no? Des del meme fins a l'article i fins al llibre. Clar, ells això ho tenen claríssim. Nosaltres crec que no ho tenim tan clar, però sí que veig que toquem tots els pals, i els toquem molt bé, en realitat. Hi ha comptes de memes superbones, hi ha com gent que està a Twitter que ho fa superbé, gent que fa videoassajos, gent que fa... toquem tots els pals i els toquem molt bé. Ara, la manera d'anar... I crec que és la clau, que tinguem com tots els registres i tots els llenguatges dominats. Ara, la manera d'arribar més gent amb això,
la tinc la fórmula. No sé si tu vols afegir alguna cosa. Sí, no, estic super d'acord amb tot el que estàs dient. I amb respecte de tenir els casals, el veïnatge, tot això, crec que és molt obvi que és el nostre fortín. I de fet, després, quan s'ha de treure múscul als carrers, és que a dia d'avui, o sigui, s'han vist coses terribles, o sigui, hem vist una manifestació neonazi a Chueca, i això és algo que mai hauria de passar, però, ostres, a l'hora de la veritat, bueno, a mi m'agradaria saber quanta gent hi ha a la mani avui, no? Que desgraciadament no podem estar per la mani per la massacre de Melilla, però és que n'estic segur de que hi ha moltíssima gent, i ha sigut la segona mani per la mateixa cosa. I vull dir, a l'hora de la veritat, nosaltres seguim mobilitzant a la gent i l'ultradreta encara no ho ha aconseguit i tota l'estona que ho ha intentat, l'ultradreta el tema que té és que quan surt, quan se li cau la careta, el té molt més difícil. La capacitat de camuflar-se detrás de jocs de paraules, detrás de... No, és una broma del troleig, d'allò que li diuen els missatges en ultrasons, els dog whistlings, no? Que són com paraules clau que en veritat... Tu les llences per a una audiència molt àmplia, però perquè una audiència més petita entengui de què va, per anar com acostumant a la gent a determinats idees, no? Com pot ser aquesta idea del gran reemplazo que fa 10 anys era una autèntica animalada i a mesura de posar coses pues, va calant i a dia d'avui Vox ja té menys reparos en utilitzar-lo obertament. Però vull dir, a l'hora de la veritat crec que encara hi ha una massa de gent de la nostra que funciona i que mobilitza gent i les xarxes d'habitatge crec que són una prova claríssima i hi ha hagut noves formes de sindicació perquè al final és que estem donant eines, o sigui, hem per sobre de mostrar-nos com som anticapitalistes o som tal, hem de donar eines que la gent ens miri als moviments socials i digui: ostres, això que fas a mi em soluciona la vida. Una xarxa d'habitatge és un exemple perfecte, perquè una xarxa d'habitatge, òbviament, és anticapitalista. Però és que, abans de dir-te, no, sóc anticapitalista, t'està dient, tens un problema d'habitatge i jo te'l soluciono. I te'l soluciono com faci falta. Te'l soluciono als jutjats i te'l soluciono amb la pata de cabra. Això mobilitza, això aglomera. No? I els sindicats ho estan fent. O sigui, coses com el que s'està passant amb els riders, el que està passant amb les Kellys, o sigui, el que està passant al sindicat de manters, això són solucions directes contra un problema que és gegant i que no l'acabarem demà, per desgràcia, perquè estaria genial poder acabar demà i anar-nos a dormir, a descansar, però no, això és una feina que portarà molt, molt, molt de temps. Però dic, crec que és important, abans de l'identitarisme, com això, doncs posar solucions, posar explicacions també, o sigui, no només solucions sinó també explicacions, no? O sigui, els xavals aquests que tenen una ràbia tremenda dins perquè no lliga, perquè té 15 anys i potser és que ni tan sols està segur de la seva sexualitat o no sap què està passant en el món, però tothom està dient, has de ser un home, doncs també se li ha de donar una explicació a aquests xavals i dir-li, a veure, a tu el que et passa pot ser això, això i això, tu ho has pensat des d'aquí? O sigui, podries ser més feliç si ho penses així. Això també és una feina de propaganda que hem de fer i que jo crec que estem fent. El que passa és que bueno, hem de, com de trobar aquests fils d'unir a diferents persones que ho estan fent perquè entenem que, bueno, que hi ha un enemic comú que és gegant, però que podem fer coses petites, a poc a poc, cada dia. No? Que no és només... No, acabarem el capitalisme demà fent la revolució. O sigui, tant de bo, però potser no passa. No hem de ser maximalistes, hem de això, ser més pragmàtiques, més estratègiques. I a poc a poc ens anirem sortint, perquè al final el que importa és que quan arribi el col·lapse aquest que diuen que arribarà, el que importa és la xarxa que tindrem construïda en aquest moment. No? Quan hi hagi una desgràcia, el que importa és la comunitat i les xarxes de suport mutu que puguin sostenir la vida detrás d'aquests events terribles, com pot ser un ascens de l'ultradreta o com pot ser una manifestació neonazi als carrers. Bueno, això també es lliga una mica al no de l'enemic fàcil, que sí, clar, òbviament, doncs és molt més fàcil quan és en plan de no, tal empresa explota, si ens reunim i fem una vaga, deixarà d'explotar. No, o sigui, crec que també és molt obvi, no? I una mica de populisme no li fa mal a ningú, sobretot quan se li posa cara, no mi cara, no? I crec que, ostres, per exemple, hi ha hagut personatges, tipus un Emilio Botín,
que en el seu moment es va crear molt, molt, molt d'odi, és que fins i tot una Angela Merkel, des d'una mena de populisme que tampoc molava un pèl, no? Però l'Angela Merkel es havia convertit en un enemic tremendo, no? Pues podem posar-li cara i podem posar-li noms, això, un Iberdrola mateix, o no sé, saps? Un Amancio Ortega, que també és com aquí, el que passa que Amancio Ortega és l'ídolo de tots els fanboys del Capital, però bueno, sí, també està bé escollir objectius petits i al final les campanyes funcionen així. Aquest és com... És que a mi m'agrada aquesta. T'agrada? A mi m'agrada aquesta. Ara, hi ha un compte de Twitter que es diu Nones Descasito, que bueno, és molt curiosa, i que es va crear fa no molt, i la seva cantinera era Nones Descasito. No? Que, a part de que és xulo perquè crea una estètica una mica neutra i no parla obertament de sol anticapitalista, soc antifeixista, soc no sé què, no, aquest antifeixisme d'espectre ample, del que Paul parla molt bé, el seu llibre, el podeu comprar a la sortida. O sigui, crec que entenia molt bé com funciona la propaganda i com funcionen les xarxes, no? Aquesta mena de l'economia de l'atenció. És a dir, tu a xarxes, si la dius grossa, però grossa, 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 bueno, et poden banejar, et poden també fer fora de la xarxa, però perquè et facin fora, molta gent ha de denunciar. I tampoc això és una cosa que... Has de fer molts mèrits, has de fer molts mèrits. I tampoc tenim molts cops... O sigui, quants de vosaltres denuncieu tuits quan mireu una animalada, quan mireu una cosa racista? Quan... És molt important. S'han de denunciar els tuits. És un hàbit maco d'adquirir, i que li acabes agafant el costillo. Sí, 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 sí. Després t'arriba la notificació i et diu... L'hem xapat el compte d'aquest imbècil, però no té res. T'obres una birra i et quedes sí, comoriós. Quedes bé. Et fas una cenita bonica i dius que bé que avui l'ecosistema digital és una mica més sa. No? O sigui, us encoratgem moltíssim a denunciar, encara que després les plataformes no fan una merda, però bueno, a poc a poc, ja sabem, treball de formigueta sempre. Doncs això, el Nones Descasito ve a discutir això, de que hi ha moltes comptes que tenen 24 seguidors i que de la nit al matí tenen un tuit hiperviral perquè han dit la xorrada més gran del món i dius, ostres, aquesta persona que no el coneixia ningú, i això és molt aplicable, per exemple, als rojipardos del que parlàvem al principi, o sigui, era gent que no el coneixia ni Dios, i de cop i volta tothom el coneix i sap que existeix. Una cosa que es diuen rojipardos, i aquí a l'escola d'estiu de la CDT estem parlant dels rojipardos, estem parlant del feixisme, en vez d'estar parlant de com tirarem al terra el capitalisme, no? Perquè de fet xarles com aquestes, o l'esforç que posem tots els dies en intentar desmuntar la propaganda del feixisme, en estar preocupades per les conseqüències psicològiques i polítiques de l'auge d'aquest feixisme, també és part de la seva estratègia. Ells són conscients d'això, i els trolls també han funcionat això. O sigui, quan un eixam de trolls et ve a atacar i et diu que ets el pitjor, també funciona perquè saben que és una forma de fer-te de menys i de fer-te la vida impossible. Llavors, el Nores Descasito, per parts. És a dir, quan és un compte o gent irrelevant, hem de mesurar. Cal? De veritat cal posar el meu esforç en Ignasi 0074 put no sé què, que ha dit no sé què dels migrants que ens roben no sé què? Cal? De veritat? O sigui, no tenim suficients converses infructuoses amb el cunyat a Nadal? Que posem, no sé, jo pensava, no, deia, de fet, un tuit deia en plan de... Descriviré un altre tuit, o sigui, tope cringe. En plan, discutir amb el cunyat a Nadal sobre migrants. I era en plan com, no, això no, era radicalitzar a les meves nebodes. No, sí. Mesurem les nostres forces. I al mateix temps, això és una cosa que funciona dins de la lògica d'internet, dins de la lògica de les plataformes, dins de la lògica de la viralitat, de l'economia de l'atenció. Això no vol dir que si hi ha una manifestació neonazi a Xueca, no s'hagi de dir, això no és normal, això no hauria d'estar passant. Però a vegades, pues, també podem ser una mica més creatives. I igual que quan un Perro Sánchez replica exactament el discurs de Vox amb respecte de l'assassinat a Melilla, això s'ha de desmuntar i això s'ha de parlar perquè això no ha de quedar impune, perquè són persones que tenen càrrecs polítics, són persones que tenen una influència, igual que això, una estrellita de YouTube o de Twitch, d'on sigui,
no s'ha de deixar sense contestar, però a vegades no és anar a dir-li no, t'equivoques, jo tengo más razón que tú porque mi. No, a vegades no és això, sinó construir des de... O sigui, tenir l'atenció centrada en nosaltres. I podem parlar i podem desmuntar el seu discurs, però que no sigui en els seus termes. No, a l'ultradreta no se li ha de donar mai cap tipus d'altaveu i cap tipus de credibilitat. Sí, hem de parlar d'ells, però no en els seus termes. Hem de parlar d'ells des de la nostra òptica i amb els nostres mitjans i amb les nostres forces i... O sigui, això és, no és no les d'Escacito en plan deixa que campin els seus centres. No, no. Dona-li Escacito quan se l'hagi de donar a Escacito. No? I amb la manera que tu vulguis donar-los, no com ells volen que els hi donis. Efectivament. No? Que moltes vegades... Bueno, no sé si se'm sent o no, però... Sí. Bueno, jo, sí, la teva intuïció és completament certa. I ja llencen aquest tipus de missatges pensant en els algoritmes com funcionen i sabent que si ells llencen un missatge que és com super camorrista o com una bogeria de l'hòstia, saben que generarà molta interacció, perquè les xarxes, com dèiem al principi, miren la interacció, miren els retweets, likes, les impressions i tal, i tu dius una bajanada i tindràs de tota la gent idiota com tu, que et bancarà perquè has dit aquella bogeria, no tens pens a la llengua i ets políticament incorrecte i ets el més edgy del món, no? I ets el que diu les coses pel seu nom i ets el puto amo, llavors tindràs la gent com tu que et dirà ets el jefe perquè no, la correcció política no t'ha callat, i tindràs a tota la gent indignada, preocupada pels drets humans, indignada, dient-te hòstia, això que dius és una puta merda, xenòfoba, racista, el que sigui, no? I llavors allò generarà una interacció de la vida al voltant del teu tuit i farà que el teu tuit es mostri i arribi més gent, no? Que és el que tu deies. Llavors això, les companyes de No Lides Casito diuen, siguem conscients quan interactuem a xarxes de que moltes vegades estem picant, no? En el parany que ja ens han volgut posar i que de fet ho tenen molt estudiat, fins al punt de que crec que hi ha hagut campanyes publicitàries de partits d'ultradreta que no cal anomenar, que les han segmentat perquè apareguin en els perfils de la gent de l'adversari polític, no? Perquè saben que allò és un diner molt ben invertit, perquè saben que allò els hi donarà respostes, rèpliques, i que l'algoritme ho posicionarà més amunt, no? Llavors, bueno, això, si és l'Ignasi 33 Catalunya Catalana, no sé què, pues bloc i xau, no? I segurament report. I si se li ha de tancar el compte 20 vegades, se li tanca. I si és una persona que té més abast i tal, bueno, com plantejar-se quina és la millor manera de respondre-li, quin és el seu objectiu, què està buscant, no donar-li el que està buscant i respondre-li de la manera que li faci més mal i que faci més contradiscurs, no? Una de les màximes o de les fórmules... Mira, aquí sí que tenim una fórmula, que sempre diem que no. Bueno, una de les fórmules que intentem aplicar és que intentem donar-los el màxim contradiscurs en el mínim casito possible, o sigui, en el mínim espai. Si tu pots replicar-li amb un... És que un tuit ja em sembla massa, com amb un meme, i que no sigui un meme que l'has fet tu, molt millor que un tuit, i un tuit millor que un vídeo. I, o sigui, donar-los el mínim que cito, que al final és el que volen, i del qual ells encara, perquè si tu els fas un vídeo, bueno, ells ja, família, oi sé com, saps? O sigui, ells ja tenen per dos mesos d'agafar aquell vídeo, assentar-se, dels primers 5 segons et faré 3 vídeos, i de la o sigui, li trauran una de suc que menjaran tot el mes. Llavors, això, intentar no donar-los el que volen, intentar replicar-li en els termes que nosaltres ens siguin útils i interessants i no en els que ells ens volen portar, i això, el màxim mal en el mínim que cito, el màxim contradiscurs en el mínim que cito, és el que intentem aplicar nosaltres. Hi ha un vídeo del Facu Díaz, que calculo que més o menys el coneixem, que l'explica molt bé, que deia com havia una organització reaccionària que volien muntar una... qualsevol xorrada a la cafeteria d'una universitat, no sé si de Madrid, d'on era, on fos. I eren en plan de tota l'estona dient que promocionaven aquest acte i ho feien fent-li, o sigui, anomenant-los, no? Com es posa a les xarxes, arroba, i el nom del Facu Díaz. De Facu Díaz i de més persones. I clar, Facu Díaz deia en plan, el vídeo és molt, molt bo i busqueu el tall si podeu. I deia en plan de, clar, aquesta gent sabia que si jo entrava a Trapo i deia, ostres, gent, molt al lloro perquè aquesta gent vol muntar una cosa aquí, tal i qual, ells el que volien era provocar-me perquè jo reaccionés. I no va fer, i què va passar? Que aquest acte va succeir i no li va importar a ningú.
I això també és important, o sigui, mesurar quan és, quan val la pena posar atenció i quan no val la pena posar atenció. Els actes, i això potser és una mica polèmic, però els actes de Vox, que fa molts cops, ja saben, on va Vox? Vox va al Raval, Vox va al Sàssua, claro, Vox va a aquests llocs perquè el que busca és la provocació, el que busca és que reaccionem per poder victimitzar-se, que és com funciona. Llavors, hem de ser, novament, estratègiques. Hem de pensar, ostres, no podem deixar que el feixisme campi a les seves anxes, òbviament, però tampoc podem fer una cosa que sabem que ells utilitzaran per continuar alimentant aquesta cosa que al final els mitjans de comunicació ja els hi va bé, perquè els mitjans de comunicació no volen combatre el feixisme, no volen parlar del feixisme, volen morbo. I frent al morbo està complicat, perquè nosaltres tenim una cosa que és principis, ètica, no? Aquestes coses que molen, que està guai tenir-les, eh? O sigui, però els mitjans i el feixisme no els té. I llavors, pues clar, si resulta més fàcil. Però jo què sé, per posar un exemple ara fàcil i divertit, una cosa que va passar durant la campanya del Brexit, més o menys, el que s'hi feia, no sé com va començar, però els batuts roses es van convertir en un moment en una mena de símbol antifeixista. Que això mola també, i això ho hem de fer, en plan, igual que els feixistes han agafat qualsevol símbol i han dit això ara és feixista, fem-ne nosaltres també, perquè la lògica de la cultura mem també és aquesta. És en plan de, a força de posar-nos d'acord i tota l'estona fer el mateix, pues podem decidir demà que... Vosaltres ho esteu intentant amb Sailor Moon. Bueno, no només nosaltres. Sailor Moon a dia d'avui és feminista transinclusiva, i això és impepinable. I això està molt bé. Però és que igual que agafes a Garfield o a Hello Kitty i el poses a dir comet a los ricos. I és una tonteria, però a força de pura massa, i la massa la tenim, funciona, és divertit i és una cosa que té resultats. Llavors, el tema del batut, com per diferents coses, el batut rosa era una cosa que els anarquistes del món anglo el feien servir. I què feien, sobretot, a la campanya del Brexit? Quan qualsevol filofatxa d'aquests anava a un barri, ells anaven a comprar-se un batut rosa i li llençaven el batut rosa. Clar, tu si li llences un batut rosa i és que tot pringós, no podrà fer el míting. I tu estàs, novament, fent el màxim dany possible i el casito que està guanyant no és aquest senyor, sinó el fet del batut. I el fet del batut és molt divertit perquè veure a un feixista ple de batut rosa és divertit, és un meme en si mateix. I la gent voldrà replicar, que és la idea. I llavors això es tornava ultraviral i els mitjans no podien dir ja han tornat de nou el black bloc antifeixista amb la seva violència als carrers. És en plan, direu això? És un batut rosa, si us plau. I veritablement es va tornar tan viral, però tan viral, que va acabar havent com una mena de lluita entre McDonald's i Burger King, que això a nosaltres ens sona una mica tal, però és que bueno, els anglesos i el món anglo és el que tenen, perquè només hi ha, no sabem menjar, mengen només comida ràpida, i va haver com una mena de lluita que deia McDonald's, no servirem batuts roses perquè avui vindrà tal feixista a aquest barri. I Burger King deien, nosaltres sí que servirem batuts roses. I és en plan, i aconseguir. Òbviament, ens la suda el que facin les grans corporacions. Però de cop i volta les grans corporacions estaven parlant d'una tàctica antifeixista. I això és un èxit a nivell de casito. Però un èxit de casito per nosaltres. Llavors, no sé, crec que és una tècnica doncs, interessant, igual que a vegades va a Vox a un poble d'Euskal Herria i el que fan és fer-li un passillo amb tothom donant-li l'esquena. A vegades això funciona més que 104 persones anant a llençar-li pedres, que està molt bé, i tant de bo li obrim el cap, així de clar ho dic. Sí, ho sento si em guanyo una... Això no el pugeu a YouTube, sisplau. Però no vull dir que sigui cap pena per la gent que és feixista, cap pena, i jo no estic dient que no s'hagi de combatre el feixisme amb tot el que tenim, perquè és que estem parlant de que està la vida de les persones en joc, no és una tonteria, o sigui, la gent l'està matant per com són, però vull dir, no sempre és el més estratègic anar al confrontament físic, i això és molt també de la idea dels 90, dels antifeixistes, dels pelats, del no sé què, que té molt d'identitari, molt més d'identitari que d'estratègic, i això potser podíem com... Vale, està molt bé que existeixi, però anem a construir una altra mena d'antifeixisme.
No? Perquè al final el que passa, quan passen aquestes coses, és que si es puja això, doncs potser em denuncien a mi i tinc una denúncia. O jo tinc companys que s'han enfrontat a feixistes als seus barris i ara els estan demanant 7 anys de presó. I lidiar amb 7 anys de presó és que és el pitjor casito que podem tenir, perquè això és posar a tota la xarxa de suport que tinc aquesta persona a treballar per pagar-li la multa, per pagar-li l'advocat. És ansietat vital per a aquesta persona, o sigui que és com... Quant de mal li hem fet a aquesta persona i quan hem guanyat? No molt. Per això sempre pensem en ser una mica estratègiques a l'hora de combatre aquestes coses. Molt, molt certa l'observació. Jo crec que obeeix a que xarxes socials el que premien molt i crec que també és molt humà, no? Sempre empatitzes, connectes i et pot interpel·lar més el que et digui una persona humana que no pas CGT o l'organització que sigui. Llavors, crec que si detecteu això, potencieu això. Al final, nosaltres també som molt de bueno, prova i error, el que ens funciona ho seguim fent i el que no, pues, ho descartem. Si veieu que a l'hora de fer convocatòries i així, els perfils personals, la gent interacciona més, que crec que és molt normal, perquè al final em reempatitzes i connectes més que amb una altra persona humana, doncs endavant, o sigui, potencieu-ho així. Això no vol dir que des de l'organització no es pugui fer també la difusió que s'hagi de fer, però crec que és molt normal i que de fet xarxes socials també els interessa molt i potencien molt el que són perfils personals, persones humanes i tal, no? O sigui que sí, que això passa i això, vull dir, el que vosaltres mateixes ja detecteu que us està funcionant millor, tireu milles amb això, per suposat, sí, sí. Vale, ho deixem aquí. Moltes gràcies a totes, a tots, ens ha encantat estar amb vosaltres, esperem que us hagi interessat i que us pugui servir, qualsevol dubte o consulta que tingueu, doncs ens escriviu. I res, esperem que vagi molt bé aquest cap de setmana, aquesta escola d'estiu, i gràcies per convidar-nos.